Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. En surt a primera hora del matí, minuts abans de les 9 a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Un incendi ha provocat que s'hagués de desallotjar tot l'edifici. El desallotjament, doncs, hem començat en un principi de les plantes superiors, però al mateix temps, com que el focus estava a la planta baixa, doncs immediatament els primers que han anat sortint han estat els de la planta baixa i progressivament la resta de plantes. L'incendi s'ha produït al quadre elèctric que està situat a la planta baixa. Les causes de moment estan els tècnics que estan treballant sobre el focus de l'incendi i ells ja determinaran quines són les possibles causes que han produït aquest incendi. Per sort, no s'ha de lamentar cap dany personal. A part que hem fet les mesures de prevenció escaients, així com avisar també al SEM, que el tenim darrere, doncs a part d'això, no, com que l'Ajuntament no estava obert al públic i a més hem fet un desallotjament molt ràpid, aleshores no hem tingut cap incident amb afectació personal. Al lloc s'han desplaçat 3 unitats de bombers, una ambulància del Servei Mèdic d'Emergències i efectius de la policia local. Per seguretat, no s'ha permès l'entrada a l'Ajuntament fins que no s'ha ventilat tot l'edifici.